Biblioteca Jaume Fuster, aquest premi de llibres. Heu de saber que, a més, de tots els que estem aquí, molts i molts nens i nenes i nois i noies han participat en aquesta quarta edició. Tants com potser 4.000. El Consell Català de Llibre Infantil i Juvenil organitza els premis, el Premi Atrapa Llibres i el Premi Protagonista Jove. Amb vosaltres sou els membres de jurats i això és molt important. Si es vol acostar, sisplau, l'editora, els editors de Joventut a recollir el premi. Jo sóc el Lluís, sóc el director de l'editora de Joventut i només volia dir-vos que estic molt agraït d'haver rebut un premi, sobretot poques vegades rebut un premi d'un jurat tan qualificat com el que tenim aquí. La categoria de 10 anys, el guanyador ha estat el taller de les papallones, editat per la Garafiori. El guanyador ha estat Ales de Foc, editat per la Galera. Hola, bon dia. Moltíssimes gràcies a, no només al Consell, sinó realment a tots vosaltres i a tots els altres nois i noies que han participat en aquest premi. No només per haver escollit aquest llibre, sinó per haver-ne llegit aquest, Llum o Cabaret i molts altres més. Per nosaltres, de debò, que tenir contacte amb el nostre públic final, que sou vosaltres, és molt satisfactori. Gràcies. M'agrada molt llegir-vos, que jo llegeixo de seguida.